Bona tarda. Una quarta part de la població té o tindrà un problema de salut mental al llarg de la seva vida, segons l'Organització Mundial de la Salut. Tothom coneix algú del seu entorn proper i tots estem exposats a aquestes malalties. Moltes persones amb un trastorn mental han estat víctimes d'estigma i de discriminació. Algunes fins i tot amaguen que han estat diagnosticades per por al rebuig. Ho expliquem de seguida. Avui és el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Ara, però, el sumari. El president de la Cambra de Comerç de Barcelona demana al Ministeri aplicar els acords signats per la B40. Miquel Valls lamenta els anys que ha estat aturat el projecte i reclama la inversió pendent. El Terrassa Futbol Club i l'Ajuntament signen el conveni d'ús de l'estadi olímpic per als propers quatre anys, revisable cada temporada. El club ha presentat la documentació de l'ampliació de capital. Neix al joc de Terrassa una barreja de monopoli i el joc de loca. Els jugadors poden recórrer els carrers de la ciutat, parar-se en coneguts establiments o fins i tot comprar-los. Amb motiu del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, la Taula de Salut Mental de Terrassa ha organitzat avui una xerrada per abordar com tracten la televisió, la ràdio i els diaris les notícies que afecten persones amb trastorns. Una de les conclusions és que els mitjans de comunicació alimenten l'estigmatització dels malalts mentals. El 25% de la població té o tindrà un problema de salut mental al llarg de la seva vida, segons l'Organització Mundial de la Salut. Tothom coneix algú del seu entorn proper i tots estem exposats a aquestes malalties. Moltes persones amb un trastorn mental han estat víctimes d'estigma i de discriminació, algunes fins i tot amagant que han estat diagnosticades per por al rebuig. Els mitjans de comunicació sovint alimenten els tòpics negatius, són freqüents les notícies que vinculen els trastorns mentals amb la violència o que esmenten les persones amb problemes de salut mental amb termes de perill. En canvi, no hi ha cap dada científica que estableixi un vincle entre les problemàtiques de salut mental i els actes violents o perillosos. Amb motiu del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, la Taula de Salut Mental ha organitzat una xerrada a la Biblioteca Central per abordar precisament el tractament que es dona a la televisió, la ràdio i els diaris a aquests temes. La plataforma obertament, que engloba afectats familiars i professionals de la salut i que porta tres anys lluitant contra l'estigma en salut mental, ha estat l'entitat encarregada de presentar el seu treball i els estudis existents. Jo recomano que us descarregueu aquesta guia de mitjans, que aquesta guia de mitjans doncs, és es troba a la web d'Obertament, obertament.org, i que és una guia molt útil que servirà per agafar quatre idees bàsiques de com tractar la salut mental en els mitjans. Entre els errors més freqüents de les peces informatives sobre persones que tenen aquestes malalties figuren les generalitzacions, el desconeixement, la compassió i el paternalisme. Amb un tractament adequat i un entorn social i familiar favorable, aquestes persones poden tenir una vida totalment normalitzada. Canviem de tema. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha mantingut una reunió institucional amb la consellera en funcions de Governació i Relacions Institucionals de la Generalitat de Catalunya, Meritxell Borràs. La trobada s'ha fet aquest matí a la mateixa seu d'alcaldia. Aquí podem veure les imatges de l'arribada de la consellera a l'Ajuntament, on ha estat rebuda pel mateix alcalde. Previament a la reunió, la consellera en funcions ha estat rebuda també per portaveus dels grups municipals al Saló de Sessions i ha signat el llibre d'honor de l'Ajuntament. La B40 o el quart cinturó torna a ser notícia. El president de la Cambra de Comerç de Barcelona, Miquel Valls, ha demanat al Ministeri de Foment que apliqui els acords signats en el seu moment per a aquesta infraestructura. Lamenta els anys que ha estat aturada, eh, aturat el projecte i reclama la inversió pendent. El president de la Cambra de Comerç de Barcelona torna a denunciar que la manca d'infraestructures ofega el creixement econòmic de l'àrea metropolitana. Es refereix a la xarxa viària i ferroviària, al corredor mediterrani, al port i rodalies, però també a la interminable obra de la B40. Miquel Valls lamenta els anys que ha estat aturat el projecte del quart cinturó i reclama la inversió pendent per posar en valor els dos trams que ja estan en servei, però infrautilitzats perquè la seva funcionalitat és limitada. Demanem al Ministeri de Foment que apliqui els acords signats amb la Generalitat i que impulsi la redacció del nou estudi informatiu del tram Terrassa-Sabadell, perquè, paradoxes també, es tindrà, s'haurà de repetir tota la tramitació ambiental perquè l'anterior expedient de declaració d'impacte es va allargar tant que va caducar. La previsió del Ministeri de Foment és invertir 76 milions d'euros fins al 2018. Aquest any s'invertiran 12 milions per les connexions a Vila de Cavalls entre l'autovia de la Bauma i la B40. Els pressupostos generals de l'Estat destinen 100.000 euros més per començar a treballar la tramitació del tram Terrassa Granollers de la mateixa ronda. Terrassa en Comú vol un compromís de l'equip de govern per canviar el model de gestió de la neteja a la ciutat. Segons TEC, no n'hi ha prou amb respondre a moments puntuals, sinó que s'hauria de reforçar la prevenció. El camí, segons la coalició d'esquerres, no passa per augmentar la partida pressupostària, sinó per canviar el model. Terrassa en Comú demana a l'equip de govern que reconegui que la ciutat està bruta i que és urgent replantejar-ne el model de gestió. L'increment de queixes i l'evidència de cantonades plenes de brutícia, males olors als contenidors, papereres desbordades i mobiliari llançat al costat dels contenidors són símptomes, segons la formació d'esquerres, que la gestió de residus a la ciutat està patint un procés de decadència. Per Terrassa en comú, Ecoequip no fa prevenció, sinó que reacciona quan rep alertes. Això diuen fa especialment lamentable la situació en caps de setmana, perquè el servei d'urgències està fora de servei. També denuncien que moltes bateries de contenidors s'han ubicat no seguint criteris de distància òptima, sinó responent a demandes de comerços i particulars que no les volen davant seu. Sobre la recollida lateral Asseguren que els contenidors s'han col·locat per comoditat de l'empresa i no pas dels ciutadans. Tot i no qüestionar que hi ha incivisme, Terrassa en Comú lamenta que l'equip de govern no assumeix la seva responsabilitat en el dèficit de neteja. Aumentar la dotació pressupostària sense canviar el model, diuen, tampoc no és la solució. Entenem que és evident que que s'han de revisar, quines són les disponibilitats econòmiques, però el que avui volíem posar de relleu és que no és només una qüestió quantitativa, Vull dir que perquè el possible o necessari augment de pressupost sigui efectiu i sigui positiu, cal reenfocar lògic al servei. Vull dir, si hem de continuar actuant de manera reactiva, parcial i puntual, doncs segurament l'augment de pressupost pot significar alguna millora, però no serà tan important com hauria, com hauria de ser. Terrassa en Comú ja va incloure en l'ordre del dia del ple de novembre una proposta de resolució sobre la neteja, una proposta que va acabar sense debatres per no allargar més la sessió plenària. Previsiblement, el tema es tractarà al ple de desembre, si abans no han aconseguit algun compromís a l'equip de govern. La rehabilitació del dipòsit d'aigua de Can Boada ha guanyat el Premi Bona Plata 2015. El jurat ha decidit per unanimitat concedir el guardó a la recuperació del dipòsit per, pel rigor demostrat pels tècnics tant en la feina prèvia com en les obres de restauració. El passat mes de març es va inaugurar la rehabilitació del dipòsit d'aigua de Can Boada. Les obres, dutes a terme per mina d'aigües de Terrassa, van durar quatre anys degut a la dificultat del projecte. Es tractava de la rehabilitació integral d'un edifici de 70 anys i que presentava dèficits estructurals importants. L'actuació ha estat valorada amb el Premi Bona Plata Rehabilitació que atorga l'Associació del Museu de la Ciència i la Tecnologia i d'Arqueologia Industrial de Catalunya. El guardó no l'han recollit representants a Mina, acompanyats pel tinent d'alcalde Marc Armengol. El jurat ha decidit per unanimitat concedir el guardó a la recuperació del dipòsit per l'anàlisi i el rigor demostrat pels tècnics tant en la documentació original com de l'obra que s'ha mantingut fins avui. El projecte de rehabilitació és de David García, de bisarquitectes Josep Malgosa i Xavier Delgado com a arquitectes tècnics HPSA i Construccions Quera. Els treballs van començar el 2011. El més important era assegurar l'estanqueïtat dels dos dipòsits de 5.000 metres cúbics cadascun. El canvi més significatiu va tenir lloc a la torreta central d'accés, que va deixar de ser quadrada per recuperar la seva forma original circular. La rehabilitació ha d'assegurar 50 anys més de vida al dipòsit de Can Boada. Canvés a la plaça del mestre, del mestre Serrat, ubicada a la cruïlla dels carrers Catalunya i del Pla de la Matllera. El servei de mobilitat ha reordenat l'estacionament en aquest punt, que funciona com a rotonda i n'ha millorat la seguretat viària, reforçant la senyalització. A l'interior de la plaça, els vehicles poden fer tota la volta i sortir per qualsevol dels dos carrers. Per això hi ha dos punts on s'ha de cedir el pas. A més, s'han creat una dotzena de places per a cotxes i una zona per a motocicletes. Les zones de càrrega i descàrrega existents a la banda nord es mantenen. I un tram de l'Avinguda de Barcelona ha sofert aquest matí de dijous un tall total de trànsit, en concret en sentit sud per les obres de reparació d'una etapa de clavegaram. El tall s'ha fet entre dos quarts de deu del matí i quarts de tres de la tarda. Durant aquest període s'ha desviat el trànsit per la carretera de Castellà i el carrer del doctor Pearson. El tall ha afectat el recorregut de la línia 9 dels autobusos urbans, que circula habitualment per l'avinguda en sentit sud. No obstant, no ha fet falta anul·lar ni traslladar cap parada, atès que no n'hi ha cap dins del tram afectat de l'Avinguda Barcelona. La Fira de Santa Llúcia escalfa motors a la plaça Vella abans de la seva apertura aquest pròxim dissabte 5 de desembre. L'Associació Amics de Santa Llúcia de Terrassa s'està ja preparant amb la instal·lació de les parades d'ornaments nadalencs o dels arbres naturals i altres plantes pròpies del cicle de Nadal. En total s'instal·len 30 parades. Com ja és tradició, la Fira de Santa Llúcia servirà per trobar tot el que cal per celebrar el Nadal caganers, tions, llums, figuretes del pessebre, abets i elements d'ornamentació, entre d'altres, per ambientar els nostres espais preferits amb decoracions tradicionals nadalenques. La Fira de Santa Llúcia es pot visitar des del dia 5 dissabte al dia 20 de desembre, des de les 10 del matí i fins a les 9 de la nit. Aquest dimecres a la tarda, l'Ajuntament i el Terrassa Futbol Club han signat el conveni d'ús de l'estadi olímpic per als propers quatre anys, revisable al final de cada temporada. Aquest és un dels acords al que van arribar totes dues parts, quan el president del Terrassa i màxim accionista del Consell d'Administració, Jordi Cuesta, es va fer càrrec de l'entitat aquest estiu. Ja fa mesos que el Club Egarenc s'encarrega de la gestió d'aquesta instal·lació municipal, però faltava aquesta formalització. El conveni també contempla que el Terrassa no pagarà cap cànon econòmic per utilitzar l'Olímpic, sempre i quan no presenti un exercici econòmic positiu. Durant la trobada, Cuesta ha aportat al regidor d'Esports d'aninar tota la documentació de l'ampliació de capital aprovada durant la Junta Extraordinària d'Accionistes celebrada dimarts. I del Terrassa Futbol Club al Club Natació, que ha reconegut els seus millors esportistes i els socis de 25 i 50 anys. En un acte que s'ha fet aquest dimecres al vespre, el president de l'entitat ha destacat que la fidelitat dels socis és un estímul pel club, el més important de la ciutat, en nombre de socis. El Club Natació Terrassa ha celebrat la nit dels seus principals reconeixements amb l'entrega de premis als jugadors més internacionals i l'homenatge als socis amb 25 i 50 anys d'antiguitat al club. El president de l'entitat ha destacat que la fidelitat dels socis és un estímul pel club, mentre que l'alcalde de Terrassa ha destacat el Club Natació com el símbol del caràcter esportiu de la ciutat. Avui us ho adonarem sent conscient que cada reconeixement pot compensar dècades de fidelitat. Per nosaltres, la vostra mostra de complicitat són el millor estímul per materialitzar la nostra voluntat de fer créixer el Club Natació Terrassa. Terrassa és sinònim de potència esportiva a tots els nivells, en gran part gràcies al natació, és a dir gràcies a vosaltres i a milers de persones com vosaltres que han anat escrivint una, una història de generació en generació amb valors esportius, de convivència, d'esforç i també de treball en equip. El club ha lliurat 25 reconeixements als esportistes internacionals més destacats en la temporada passada i l'actual. Entre els guardonats cal destacar els esportistes Albert Puig, Sarai Gascon o Paula Leitón. Però sobretot s'ha reconegut el conjunt dels nou waterpolistes, sis en masculí i tres en femení, que van aconseguir la medalla de plata als Jocs Europeus celebrats a Bacú. Uns esportistes que ja van rebre la medalla extraordinària al mèrit esportiu a Madrid. D'altra banda, el club també ha fet entrega de l'escut d'Argent a 51 socis pels seus 25 anys de dedicació esportiva al club una llarga sessió de reconeixement col·lectiu que ha comptat amb el suport i la complicitat de tots els assistents. El moment més emotiu, que ha aixecat els aplaudiments més sonors de totes les persones que omplien la sala d'actes de la Secot, ha estat en el reconeixement amb l'escut d'or als vuit socis que ja fa 50 anys que formen part del club. L'acte, un dels més importants que celebra el Club Natació Terrassa, ha acabat amb la tradicional foto de família de tots els guardonats. Sarai Gascon ha estat premiada a la jornada inaugural de la Lliga Catalana de Natació Adaptada. Mataró va donar dissabte passat el tret de sortida a una nova edició de la Lliga Catalana d'aquesta disciplina esportiva. La nedadora del Club Natació Terrassa va rebre el premi a la millor esportista femenina en categoria absoluta de la temporada passada. Mataró va donar dissabte el tret de sortida a una nova edició de la Lliga Catalana de Natació Adaptada una trobada que serveix per premiar els millors esportistes de la temporada passada. Un dels guardons va ser per a Sarai Gascon, que va rebre el premi a la millor esportista femenina en categoria absoluta. La nedadora del Club Natació Terrassa afronta una temporada il·lusionant amb els Jocs Paralímpics de Rio de Janeiro a l'horitzó. Aquest any els objectius són molt alts, ja que són els Jocs Paralímpics. Jo ja he anat a dos Jocs i bueno, vaig aconseguir, tinc dos plates i un bronze, i bueno, el meu gran objectiu, el meu gran somni és guanyar l'or, que per això estic lluitant. I bueno, ho donaré tot i, i espero poder aconseguir, però si no, suposo que estaré contenta per, per haver-ho lluitat. Durant la primera jornada de la Lliga Catalana, Gascon va acabar segona als 50 metres papallona S9 i els 200 estils SM9. També van aconseguir bons resultats la resta de nedadors de la delegació agarenca. Judit Pérez va vèncer el 100 braça SB13 i va ser segona i tercera respectivament als 250 lliures S13. També va pujar al podi Nayade de Sanz, segona en 50 metres lliures i en 100 esquena SC. En el capítol masculí, Pau González va ocupar el segon lloc en 100 metres braces SB6 i va finalitzar tercer en 50 i 200 metres lliures S7. La propera jornada de la Lliga Catalana de Natació Adaptada tindrà lloc el proper 19 de desembre al Club Natació Barcelona. Títol per a la gara FUPAR al tercer torneig BBA Hockey for All. Es van arribar a disputar un total de 9 partits en una jornada de més de 5 hores ininterrompudes d'hoquei. La final la van disputar la gara FUPAR i l'Iluro i va acabar amb empat a dos. El triomf es va acabar decidint els shootouts. El pavelló del Club Egara va acollir dissabte a la tarda la tercera edició del torneig BBVA d'Hockey Sala Hockey for All, amb la participació de sis equips integrats per persones amb discapacitat intel·lectual. Legara Fupar, el Júnior Grup Catalunya i el Futbol Club Barcelona integraven el grup A, mentre que l'Atlètic Terrassa Leura, el Real Club Polo, Escola Moragues i Liluró formaven el grup B. Es van arribar a disputar un total de 9 partits, en una jornada de més de 5 hores ininterrompudes d'hoquei. La final la van disputar Legara Fupar i Liluró, que van acabar primers dels seus grups. El partit que decidia el títol va ser molt disputat, ja que va finalitzar amb empatadors. El triomf es va acabar decidint als shootouts, amb victòria final per als anfitrions. El resultat, però, no era pas el protagonista d'aquest torneig, que busca fomentar els valors de l'esport, així com la integració i la convivència entre tots els equips. S'ha presentat al Teatre Principal el Joc de Terrassa, un passeig dels principals comerços i patrimoni de la ciutat. És una barreja de monopoli i el Joc de l'Oca. Diverses empreses locals han finançat el joc i apareixen en els carrers del Plànol. Tota una distracció per jugar amb la família. Neix el Joc de Terrassa, un joc de taula que reprodueix els carrers, comerços, empreses i algunes de les entitats més conegudes de la ciutat. També destaquen edificis com les Esglésies de Sant Pere, la Masia Freixa o el Castell Cartoixa, i mercats, museus i teatres. El foyer del Teatre Principal ha acollit la presentació aquest dimecres al vespre, en la qual s'ha destacat la personalitat de la ciutat i la implicació del sector comercial en el joc. Trobar una selecció d'aquelles cases que són molt marca terrassa, que és una mica l'èxit. L'èxit és posar gent, que, que els protagonistes siguin gent amb personalitat, que en ciutats que tenen una marca forta, que, que, que la gent està molt vinculada a la seva ciutat, això era una peça doncs, que emocionalment tindria molt, molt bon retorn. No? Que ha de ser un joc doncs, que ha de contribuir a donar a conèixer el valor patrimonial, els monuments, els carrers, les places de, de la nostra ciutat. Sobretot jo crec que ha de tenir un valor molt de, de promoció comercial i de, i de promoció econòmica. Jo celebro aquest tipus d'iniciatives, que també són un exemple de, de suma i de col·laboració entre el sector públic i el, i el sector privat. El joc de Terrassa és una barreja de monopoli i el joc de l'oca, on els jugadors poden recórrer els carrers de la ciutat, parar-se en coneguts establiments o fins i tot comprar-los. Consta d'un tauler per al qual s'avança per les botigues de tota la vida empreses i entitats, amb un parell de daus i sis fitxes personatge. Les empreses han finançat el joc apareixent en els carrers del plànol, amb targetes sorpresa o de destí o amb un opi al tauler. El joc de Terrassa costa 27 euros i es pot trobar en botigues de joguines i llibreries, al Museu de la Ciència i la Tècnica i a l'Oficina de Turisme, amb el suport de l'Ajuntament. Les primeres 7.500 unitats també arribaran als centres cívics i d'ensenyament i als casals d'avis. Aquest any també sortiran el joc d'Igualada, de Vilanova i la Geltrui de Parets. D'altres ciutats com Lleida, Girona, Tarragona o Mataró ja tenen el seu joc de la ciutat. Augmenta l'oferta gastronòmica a la ciutat. Dissabte obrirà a les seves portes el Cultural, el nou restaurant-cafeteria del Centre Cultural. Rafael Blanco i Lluís Ristol s'uneixen al capdavant d'aquest projecte que oferirà cuina catalana amb productes de proximitat. El Cultural, el nou restaurant-cafeteria a peu de carrer del Centre Cultural, s'inaugura aquest dissabte. L'immoble sobre la ciutat guanya metres i té accés directe des de la Rambla. Els operaris encara hi treballen per tenir-ho enllestit, juntament amb la remodelació de la planta baixa de l'edifici. El projecte és obra del mateix arquitecte que va dissenyar l'immoble el 1980, Jean Bacà. Rafael Blanco, de la Terrassa del Museu, i Lluís Ristul, president del Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca, han unit forces per posar-se al capdavant d'aquesta nova oferta gastronòmica que Tindrà quatre espais, una cafeteria, snack amb zona interior i terrassa sota l'actual proxiada un restaurant situat a l'antic pati japonès, una sala interior amb possibilitat d'encabir grups grans d'entre 140 i 150 persones i, a més, al hall, al costat de l'auditori, s'ubicarà una barra per atendre els espectadors a les pauses de les representacions i concerts que s'ha batejat com el bareto. Perquè un per cada cantó no s'atrevia, però els dos junts ens hem atrevit eh, a tirar el barco endavant i bueno, per fer un bon equip. La cafeteria amb 12 taules interiors i 20 exteriors oferirà una proposta gastronòmica moderna i divertida a preus que oscilaran entre els 12 i 20 euros per dinar o sopar. El restaurant amb capacitat per uns 40 comensals oferirà menús a 18 euros i es podrà menjar a la carta cuina catalana elaborada amb productes de proximitat i qualitat per uns 40. La cafeteria funcionarà de dimarts a diumenge de 8 del matí a 11 de la nit. El restaurant de dimarts al migdia a diumenge al migdia. La remodelació s'inaugurarà dissabte al llarg de la tarda es podrà visitar el nou vestíbul amb els frescos de Joaquim Torres Garcia veure una actuació de dansa i assistir a classes magistrals del primer ballarí del Bolsoi de Bielorússia i a dos quarts de nou del vespre una projecció lumínica a la façana i un espectacle piromusical. Les obres han costat mig milió d'euros. El cicle de música moderna de Terrassa encara la seva recta final. El diumenge 13 de desembre el grup barceloní inspira tancarà la programació. Aquest passat diumenge va ser el torn de l'artista nord-americà Josh Rouse que va presentar a la nova jazz cava al seu darrer treball, The Embers of Team, un disc on el cantant de Nebraska torna a les seves arrels més folk. Rose és conegut per les seves cançons a pel·lícules com Vanilla Sky i sèries de televisió com Doctor House o Anatomia de Grey. Amb la seva veu, amb la seva música, comidem l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Bona tarda.